I aquí entrarà Lamine Yamal i també Arnau Casas. Entraran Lamine Yamal i Arnau Casas. A veure quins són els jugadors que se'n van. Té la pilota Dani Rodríguez, Joan Anaya. Lamine Yamal, primera pilota que toca Lamine. Vol marxar Lamine, fa jugada per la banda dreta Lamine. Continua Lamine i ha forçat el córner. Colomenc, el partit està molt obert. Ha salvat, no, no, atenció que hi va Lamine. Hi va Lamine, continua Lamine. Lamine Yamal, passada per Unai. Verticalitat, perquè si no serà difícil. Aquí està Lamine, rep Lamine, continua Lamine. La passada de Lamine és una barbaritat per a l'Arcón. Àngel Alarcón, que pot marcar, fa la passada enrere. Gol, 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 gol. Acaba de fer Lamine Yamal. Ho fa cada partit, ho fa cada dia. I és una bogeria, és una passada extraordinària. És un central amb un molt bon joc aeri. Quina passada que ha fet Lamine. Ara el partit, però, està molt obert. Vinga, la passada de Dani Rodríguez. Atenció a Lamine Yamal. Lamine Yamal dins l'àrea. Fa l'assistència. L'ha defensat bé Lapido. La toca Dani Rodríguez, la demana Lamine. Atenció a Lamine, el dribbling de Lamine. Oh, tira un túnel Lamine. Continua Lamine. Molta feina a la primera part, però la segona ha estat determinant amb les dues aturades. Gavi, aquí està trepidant segona meitat. Aquest partit que la primera part estava força ensupit. Atenció com recupera la pilota Lamine. Lamine que entra dins l'àrea. Lamine que fa la passada cap a Dani. Probable la grama. No, no, amb els punys. A veure com la baixa Lamine. Compte. Falta i targeta per Lamine. No. És targeta pel jugador de la grama. I va Nil Lapido, el xuta a la tanca. Se l'ha endut Lamine, la perd Lamine, Nil la Gramanet. Molt mèrit. Vinga, la passada a l'espai per Lamine. A veure què pot fer Lamine. S'atura Lamine. Lamine que busca la passada. Ha quedat un pèl curta. Arriba Dani Rodríguez per moure's, per fer passada. Juga amb Lamine. Lamine s'inventa la passada per a l'Arcón. Com s'entenen aquest parell? A l'Arcón que busca. No sé si està... Juga Joan Anaya. Pilota per Lamine. Lamine, endarrereix la pilota. Aquí ha treballat molt bé Joan Anaya. Bon partit del reusenc. Vinga, contracop de Lamine. Lamine, que ha vist que l'Arcón estava fora de joc, per això no l'ha fet la passada. Vol marxar Lamine. A veure, això encara no s'ha acabat. A veure si al Barça encara li queda una última. Aquí la té Lamine Yamal. Juga amb Dani Rodríguez. Dani Rodríguez i Lamine Yamal. Lamine Yamal que retalla. Lamine Yamal que ho intenta. La toca per Joan Anaya. El Barça que ha d'anar...